Hola, sóc la Montse. Avui farem braços amb aquestes ampolles per fer una mica de pes. D'acord? Farem 30 segons que jo ja vaig controlant i aneu fent. Doblem el braç, el colze enganxat a la cintura, vale? Fem aquest i aquest. Doblar i estiro. Doblo i estiro. A l'alçada de l'espatlla. Una mica més. Fem aquest ara. Canviem. Només doblem. Esquena recta, colze enganxat. Canviem, doblem i estirem. L'altre braç. Ho podeu fer sense les ampolles, si voleu. He fet una mica de pes avui. Si teniu un pes una mica més gros, aquest més és de mig quilo. Si teniu una ampolla de quilo, també ho podeu fer, o unes mancuernes. Fem aquest. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Anem fent. Una mica més. Mira què fem. Estiro i baixo. Estiro a l'alçada de l'espatlla i avall. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Aquest. Tal com estem, amb els canells així, pujo i baixo amb angle recte. Pujo i em quedo amb angle recte. Veieu, que tinc el canell així. Les mans mirant avall. Pujo i em quedo aquí. Girem ara l'ampolla amunt i avall. Així és horitzontal. Fem l'espatlla i a baix. Un, dos, tres. Un, dos. Girem el canell, val? Girem el canell, ara la mà mirant amunt al sostre. I angle recte i amunt. Seguim. Una mica més. Tal com estem així, fem que siguin curtets. Colzes sempre enganxats a la cintura. Puges una mica i baixes. Curtets, més curtets que abans. Seguim. Posem una cama davant, amb els colzes aquí enganxats, tirem enrere i doblem. Fem estiro, doblo, estiro, doblo. Un, dos, un, dos,
Un, dos, un, dos. El tanto amb els polzes. Sempre enganxats, els braços, el cos. Molt bé. Canviem de cama. I ara només estiro i avall. Estiro i fins aquí. Les cadenes. Recte enrere. I paro aquí. Un. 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 Molt bé. Posem les cames juntes, obrim i baixem aquí. Obrim. Els braços no estirats del tot, eh? Una mica doblats. Pujo, tenco. Obro, tenco. Un. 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 Ara faig el mateix, però pujo a poc a poc i baixo. Pujo a poc i baixo. Pujo amb un, dos, tres, baixo. Un, dos, tres, baixo. Un, dos, tres, baixo. Baixo. Un, dos, tres, baixo. Un, dos, tres, i baixo. Molt bé. Canviem de cama. Posem-nos aquí i fem aquest. Obro, tenco. Obro, tenco. Un. Dos. Un. Dos. Un. Dos. Anem aguantant. Un. Dos. Molt bé. Canviem de cama. Amb les mans aquí. Pugem, obrim, tanquem i baixem. Pujo, obro, tenco, baixo. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, quatre. Molt bé, seguim. Molt bé, l'última. Molt bé, canviem de cama, posem els braços a dalt i baixem fins a quin angle recte. Bé, un, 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 anem fent. Bé, una mica més, un, dos, tres. Molt bé. Relaxem aquests braços. Si us ha agradat, ho podeu tornar a repetir. Fem una segona vegada, d'acord? Doncs molt bé. Adeu!